Bueno, què? Bon dia, Damià. Bon dia. Bon dia. Bon dia, tu. Absolut taronja. Siguem clars, més vodka que taronja. És vodka que taronja, tens tota la raó, tens tota la raó. No t'ho nego. No molt vodka. Home, hi ha vodka, no t'ho negaré, no t'ho negaré. Perquè és necessària, a vegades, que vagi bé, regar la vida amb una mica de vodka no està malament, eh? En determinades ocasions. Ja, però aquí, a més, hi ha autèntiques orgies. Sí, a veure, és un llibre que hi ha, no t'ho negaré, hi ha sexe, drogues i rock and roll. Absolut, taronja, sexe, drogues i rock and roll. Però no hi ha un pèl massa, no és més aviat una novella de la sonrisa vertical que no pas d'una col·lecció. No, jo crec que no, mira, és la el que passa és que jo crec que la literatura catalana no estem acostumats a aquesta classe de novel·les. La literatura catalana parla o de la Guerra Civil... No, però és que els lectors tampoc estem acostumats, ens agafa un subidon que pot ser massa. És que parla de la Guerra Civil o de la postguerra. Aquí ens hem d'acostumar una mica a la literatura com la llatinoamericana i com l'americana. Escolta, quan s'ha d'escriure una escena de sexe, no hem de tenir por. Ens hem d'enfrontar amb l'escena i la descrivim. Si hi ha drogues, també. Per tant, escolta, és una novel·la també contemporània. Totalment contemporània. Clar, aquí el problema és que jo no estic a la contemporaneïtat. Ah, sí, tu? Va. No, jo estic a... Jo soc del 40, té la marinera. Bueno. Ha plogut molt des de llavors. Ets dels que s'ha sabut mantenir a la cresta de la ola i has sigut dels primers lectors que ho sé de Vilassar d'aquesta novel·la, això ho sé. Sí, la veritat és que me la volia acabar aviat perquè si no, no podia... No podies dormir. Digo. Com va la venda, Damià? Bé. A veure, parlem de coses sèries. Parlem de coses sèries. No em puc queixar, sincerament, no em puc queixar. Estic content. Surt a tots els diaris, surt a totes les revistes, no em puc queixar, la veritat. No em puc queixar. A nivell de... editorial, suposo que se saben els números i tu també els saps, allò de l'estudi general de mitjans... Sí, encara no, hola, encara no sé exactament quan va i amb quin ritme de venda. Sí que és ben bé perquè les llibreries van reposant i tal, però no sé exactament els números, no. Les unitats que es compten per milers. Home, o per desenes de milers. Espero que es comptin per milers, però no ho sé encara, no, és massa agosarat dir... No ho sé. Sembla que passaràs tranquil·lament dels 10.000 exemplars, no? Home, jo, si només que faci la segona edició, sóc l'home més feliç del món. Més feliç del món. La segona, a mi em conformo un poc, que s'han tret 4.000 exemplars, és una mica difícil, però jo crec que es pot aconseguir. Bueno, jo, de tota manera, et desitjo tota la sort per aquest llibre, però, a més, et demanaria que no deixessis d'escriure. Moltes gràcies. Perquè ens alegres, realment. Ens poses una mica en evidència, però, bueno, ens alegres. La tarda, ens alegres una tarda, un rato, no? Moltes gràcies. Gràcies, Damià.